si hagués de resumir amb una paraula tot el procés que estem vivint ara de vacunació, seria esperança. El diumenge 27 de desembre vam posar la primera vacuna a la Metropolitana Nord. Vam posar en l'àmbit residencial, érem una residència, vam anar tot l'equip de vacunació, hi havia molta emoció aquell dia perquè verdaderament tots ho vivíem com l'inici d'una nova temporada en la que probablement hi hauria menys patiment del que hi havia hagut. I justament la primera setmana de gener ja vam començar la vacunació als professionals, tant d'atenció primària com de l'hospital. Hem tingut que aprendre tots plegats i sobretot els professionals assistencials que estan administrant aquestes vacunes, coneixements nous de com s'han d'administrar, la dosi, contraindicacions. Han sabut posar aquells dispositius a l'abast per aconseguir una vacunació el més ràpida possible i amb màxima seguretat pel pacient. Portem al voltant d'unes 400.000 dosis de primeres, o sigui, vol dir 400.000 pacients que com a mínim porten una primera dosis. Es pot dir que sense haver finalitzat aquesta campanya, que justament podríem dir que estem quasi bé iniciant, doncs portem ja el doble de pacients vacunats respecte a la cobertura vacunal de la grip. Els professionals ho van viure amb una gran expectació i l'haig de dir que la resposta ha estat molt bona. Tenim un tant percent de vacunats molt alts. Una campanya que diguis és que serveix i és una vacuna que ens hem de vacunar absolutament tota la població, la veritat és que abans de la successió d'aquesta pandèmia no m'ho hauria imaginat mai.